Amaga't! De pressa! Espera! Calma't, Novita, per favor. Es pot saber què et passa? Com vols que em calme? Ve cap ací! El mestre ve cap ací i està enfadadíssim! No pot ser. No em digues que has tornat a fer algun disbarat. No, és que... Em sent molt d'all! Ai! Novita, ja estic fart de tu, perquè eres tan trapatroles. Tot és per culpa de no eixir a hora de casa! Ah, no m'ho puc creure. Has arribat tard a classe i damunt li has volcat un gerro amb flors damunt el cap al mestre? Mare meua! Novita, és que ja has oblidat el que li vas prometre ahir a la mare. Ja saps que si fas alguna cosa malament et reduirà la paga setmanal a la meitat. I a mi em farà el mateix. Per què creus que estic tan alterat? Has de fer alguna cosa. Ai, no em convé que ens castiguin. Ja ho dic! Què? Què és el que tens? El mosquit succionador! Què? Un mosquit? Fixa't bé. No és un mosquit normal i corrent. Espera! Ja està ací davant de casa. Això ja se'm passa de la ratlla. He de parlar amb sa mare. Estic cansada en flames. D'avui no passa. Sí? Ei, què podem fer? Tranquil·litza't. Escolta'm atentament, mosquit. Has de succionar-li la ira al mestre, d'acord? Hola, senyor mestre, què desitja? He vingut a parlar-li del seu fill. Ha tornat a fer una de les seues? Escolta'm, senyora! Sí, senyora, el seu fill és molt alegre. Com? Vaja, que estrany. Tinc la sensació que havia arribat així molt enfadat. Perdone, no volia contar-me alguna cosa del meu fill? Em pensava que sí, però ara mateix jo... Ja que està així, per què no passa i es fa una tassa de te? Bé, jo no voldria molestar-la. Ja està. Què ha passat, Doraemon? Que el mosquit succionador li ha tret al mestre tota la sensació de ràbia que tenia. Li l'ha succionada? Sí, igual que els mosquits succionen la sang. Vaja, i això vol dir que podria treure qualsevol altre sentiment? Sí, exacte. Quin invent més fantàstic, deixa'm... No! Vinga, només era un moment. Senyor mestre, bona vesprada, me'n vaig a jugar. Té un fill saníssim, ha d'estar orgullosa d'ell. Ai, si tinguera tant de trellat com de salut. Mireu quins músculs! A que sóc el més fart d'este barri i de part de l'estranger, I tant que sí! Però és el més fort, gegant. Ei, Novita, vine cap ací, apropa't i farem brasa, d'acord? Que fem brasa? No vull, no sóc un contrincant adequat per a tu. Ai, la gàbia! Saps, Novita, està clar que et falta molta masculinitat. Sí, jo no veig la relació entre la masculinitat i la brasa. Ai, és igual, vinga! Bé, d'acord. Succiona-li la masculinitat a gegant. Deixa de romanços i comencem, D'acord. Preparats? Ja! Ai! No vull! Mira que estàs-li agarrant la mà a un xiquet com Novita. Ai, quina vergonya! Un xiquet com Novita? Què et passa, gegant? Com que què em passa? No vull jugar a coses tan violentes. Per què no juguem amb les nines, Gegant, estàs desbordant masculinitat. Ai, no em digues això. Per favor, no sigues tan cruel amb mi. Takeshi! Oh, Sort que t'he trobat! Ajuda'm a dur estes bosses! Ai, però què dius, mare? No saps que sóc molt delicat. Jo no puc amb coses tan pesades. No digues bestieses! O m'ajudes a carregar-les o et quedes sense sopar! Ai! Ui, és que pesa molt. No tens sentiments, mamà. Quin espectacle més lamentable, vinga! Ai, espera, matera amantíssima. Però per què deu ser que sóc tan però que tan atractiu? Ai, sóc perfecte, mira com em mira! vinga, succiona-li l'orgull a Suneo. Ai, ui!
Ai, quina cara més horripilant! Però si tinc cara de rabosa! No vull que em torni a veure ningú! Suneo, príncep meu, ja estàs preparat? Ai, no entres, no entres! Però es pot saber què et passa? Avui eixir estic mar de vergonya! No digues estupideses, és immediata! Que divertit! Shizuka! Hola, Nobita. Vaja, què et passa, Shizuka? Fas mala cara. Sí, tens raó. És que tinc examen de violí en el conservatori, però em falta seguretat. Estic segura que no aconseguiré aprovar-lo. Que et falta seguretat? Tranquil·la, Shizuka, deixa'm fer a mi. A tu, Nobita? Et falta seguretat perquè tens molta por, no? Et llevaré la sensació de por amb el... Ai, no està. Deu haver-me caigut a terra. Què et passa, Nobita? Escolta, Shizuka, espera'm a la sala del conservatori, d'acord? De seguida aniré a ajudar-te. Nobita! Has perdut la caixa del mosquit succionador! Això mateix, volia treure'l perquè li llevarà a Shizuka la sensació d'inseguretat i... Però deixar solt un mosquit succionador és molt perillós. Pot succionar qualsevol sentiment a qualsevol persona. Bé, me'n vaig sola i en pau. Oh, que estrany està el meu fill, amb la il·lusió que tenia de vindre-se'n amb mi al teatre. I ara, sense més ni més, li entra vergonya. A veure... Oh, quina elegància! No es pot negar que tinc un gust exquisit. Dec ser la dona més atractiva de tot el Japó. Què deu ser això? Un mosquit! Que desagradable! Quina vergonya! Quina vergonya! Ai, Suneo, jo tampoc vull tornar a eixir de casa, que no em veig a ningú! Mare! Suneo! És imprescindible. Eixe és el diputat que diuen que ha rebut diners negres? Diuen que li han donat 1.000 milions de iens. Ell diu que no és veritat, però em sembla que mentís de meravella. M'agradaria que algú l'obligara a no mentir més. La responsabilitat dels polítics és fer que el país funcione cada dia millor. Jo no he mentit mai i estic ací per a declarar pública i categòricament que no he rebut ni un sol llen d'eixos que diuen els de la premsa. Bé, encara que dir que no he mentit mai és una mentida. És cert que he acceptat aquests diners negres que diu la premsa, sí! Deixa, s'han acabat les mentides i els secrets. Ara mateix confessaré tots els meus delictes. Jo sóc el que condueix l'autobús. Què feu? No consentiré que em pinteu la paret de casa! Em fa molta por, està molt enfadat. Ai, jo també vull dibuixar! Que divertida! Gràcia, no res, em toca a mi. L'has trobat, Nobita? Ai, no. No és fàcil, perquè és molt xicotet. Hem d'afanyar-nos, si no li tocarà el tornar a Shizuka abans que arribem. Podríem buscar-lo per casa de Suneo. Allà va ser l'últim lloc on el vas traure de la caixa. Bé, Ai, estic molt nerviosa. Vinga, vinga, he de tranquil·litzar-me. ostres, que estrany, ha d'estar per ací, no? Ai, la caixa! De pressa, Nobita, toca el botó de retirada. Ei, què passa? Que s'ha desbaratat. Ai, i ara què fem? Bé, només hi ha una solució. La superespiral! La superespiral? Desprèn un fum que atrau els mosquits en lloc d'allunyar-los. Si el nostre mosquit es troba en un radi de 5 quilòmetres de distància, l'olor el portarà a 5. Caram, Doraemon, i per què no l'has tret abans? Perquè se m'havia oblidat, que a tu no se t'oblida mai res, o què? Ai, ja ha vingut! Vinga, Doraemon, afanya't! Bé, la porta màgica. Al conservatori de música. De pressa! Eixe mosquit succionador és una verdadera passada. M'heu salvat la vida. En un moment se m'ha anat la por i he tocat millor que en tota la meva vida. Gràcies, Doraemon. Gràcies, Nobita. Per tu seria capaç de fer qualsevol cosa. Sí, Ruka. És una mostra d'agraïment. Estàs content, Nobita? Ai, que guai! Ai, senyor mestre! Ai, quin desastre, Nobita. Nobita, per què eres tan
trapatroles. Amb tu no hi ha manera. Estic fart. Això no pot continuar així. Ostres, Ara jo mateix ja me'n no vaig a puc parlar més. amb ta mare.